coses, no? I des d'aquí, com es treballa, perquè clar, aquí també treballes a cegues, sí, que vas com dirigit, no?, per aquestes demandes que van fent des d'Haití, però de quina manera es porta la tasca des d'aquí, A nivell local, a d'aquí del nivell territori. local? Bueno, nosaltres l'únic que podem fer és donar informació a la població perquè realment vegin que l'ajuda que donen econòmicament està arribant, vull dir, ser molt transparents amb tota aquesta gestió i facilitar-los informació a l'hora de consultes que ens poden dir: podem donar roba? Puc adoptar un nen haitià? Els diners arriben? Com, bueno, doncs com a mínim donar unes respostes per resoldre dubtes, que és molt normal que la gent els tingui i avui en dia més que mai. Agrair sobretot la bona voluntat i la disposició que està tenint la població en un moment socioeconòmic molt difícil també aquí. I bueno, facilitar canals d'ajuda, perquè això també és un dret que té tothom, ostres, estic veient aquestes imatges, estic veient tot això i vull fer alguna cosa, no? Doncs, bueno, mira, amb aquesta entitat es pot fer això, com a mínim oferir-los, no? Però aquí ara mateix l'únic que podem fer és canalitzar les ajudes de la gent i després ja amb altres esferes ja es va activant d'una manera més directa, no? Llavors, o sigui, doneu informació de gent que va arribant. No sé si també aneu fent campanyes o algun tipus de mobilització. Nosaltres a nivell d'aquí de la Creu Roja nostra l'únic que hem fet és facilitar els números de compte corrent on poden fer les aportacions econòmiques, donar informació, doncs com ara, no? Pues que la gent pugui tenir a l'abast què és el que s'està fent allà a nivell de la nostra entitat i donar resposta als dubtes i a les preguntes que ens faci la gent. Vull dir, han de tenir un acte de fe i una confiança en l'entitat perquè, clar, l'acció directa s'està fent a nivell internacional. Nosaltres aquí, si no fos per les aportacions de la gent, no s'arribaria allà. Però és el que ens toca fer en aquests moments. Els que Perquè Creu estan actius són Roja, ells. diguem-ne que els ingressos econòmics dels quals està dotat i que, per tant, utilitza per enviar aquests recursos, és únicament de les aportacions de la gent? Fonamental sí, fonamentalment Fonamentalment. sí. Vull dir, és l'aportació de la gent, després hi ha a nivell d'administracions, per exemple, municipals, doncs potser hi ha ajuntaments que tenen una partida per emergències i bueno, doncs, o valoren o a Creu Roja o a una altra entitat o ho reparteixen entre totes, benvingut sigui, no? Les quotes dels socis, també hi ha gent que és sòcia de l'entitat, tant de Creu Roja com de la que sigui, doncs bueno, allà hi ha uns fons de diners que s'ubiquen, no? I llavors, en cada desastre o en cada campanya concreta a nivell internacional hi ha uns comptes corrents propis d'aquella acció. D'aquella Llavors, tot campanya. allò que va arribant pel tema de la campanya a Haití es desenvoluparà a Haití. Actualment estem desenvolupant tota la primera fase d'emergència que et comentava i d'aquí 4 o 5 mesos començarem ja amb la segona fase ja de reconstrucció, però tot sortirà d'aquella borsa del projecte d'Haití. I per tant és important remarcar a la gent, sempre quan la gent ha de donar diners, no? Com que a vegades com que genera més desconfiança, no? A vegades la gent és molt més fàcil, a lo millor, gastar-se una certa suma de diners en un súper i portar-hi béns, no? Que donar diners. El que passa que sí que hem de dir que és molt important donar diners per això, perquè el que envieu són aquests toldos, aquests dipòsits, aquestes potabilitzadores, no? Que Clar, són... jo penso sempre que és molt més factible. Primera, que portar aliments encareix molt un transport. Després, que potser la dieta d'aquelles persones no és la mateixa que nosaltres tenim i no sabem ben bé si serà. Els aliments caduquen, els aliments pesen, hi ha una varietat molt gran, llavors a l'hora de repartir és molt difícil com discrimines què dones a qui no dones. Llavors és molt més fàcil tenir uns diners, assolir uns kits bàsics d'aliments que ja estan estudiats a nivell nutricional, a nivell de components, a nivell de la dieta en concret de cada país. I a més, si els podem comprar amb proveïdors locals d'aquell país, a més estem ajudant a l'economia d'aquell país. Jo penso que la gent que vol col·laborar donant roba, donant aliments, aquí en el nostre municipi, potser hi ha gent que també ho necessita, però per temes internacionals jo penso que aquesta fase ja està molt assolida, que ha de ser a nivell econòmic. I em comentaves també gent que s'apropa per comentar el tema de les Sí. adopcions o coses així, no? Bueno, és normal, surten 50.000 imatges de nens. La realitat és que han hagut, doncs, suposo que moltes baixes de pares i hi hauran molts nens òrfans, però clar, això et fa despertar una sensibilitat de que veus un nen a la tele, ostres, pues me lo llevo a casa, pobrecito, pobrecito. Jo penso que és normal aquest sentiment, però ara mateix, i això també està
per experts, no és el millor moment de treure un nen d'allà, perquè les seqüeles psicològiques són tan fortes, les que ha viscut un infant allà, que no sé si és el moment més adient. Jo crec que igualment són nanos d'aquell país, són nanos on l'ajuda ha d'arribar allà i el que s'han d'enfortir són els centres per tractar bé aquells nens allà i després ja es valorarà què passa. Però en un moment d'un xoc tan fort que poden tenir aquells infants, treure'ls i portar-los a un lloc, a vegades fins i tot hi ha persones que es plantegen el tema de puntual, acolliment puntual, bueno, no sé ben bé i psicològicament si amb tota la bona fe estem ajudant amb un infant. Jo crec que és millor reforçar els equipaments, les infraestructures, les entitats que estan col·laborant amb la infància allà i ja es valorarà o els experts ja valoraran què pot passar amb aquells nanos. Clar, però plantejo un dubte. No és millor que un nano que està anant millor perquè s'han donat orfenats que estan vivint al pati de l'antic orfenat, no? Perquè és que no tenen on anar. Fins que no es comenci la reconstrucció d'aquest orfenat passaran molts dies, mesos fins i tot. I aquests nanos estan al carrer. A més, i aquells almenys estan controlats perquè tenen encara la directora d'aquell orfenat viva. Però a més també hi ha molts nanos pel carrer que estan com, bueno, sense cap tipus d'ajut, ni de família, ni d'assessorament de qui tens aigua o qui tens menjar. I llavors doncs, sí que és veritat que hi ha hagut veus que deien doncs no és millor que els nanos que estan en orfenats, que ja estan pues, pendents de tramitar o el que sigui, puguin sortir del país i que entrin també en aquests orfenats nanos que estan pel carrer, o sigui, clar, que d'alguna manera anem alliberant també places i van acollint també nanos que estan. Aquest debat potser toca amb una altra entitat, un altre foro. El que passa és que, a veure, jo crec que nens al carrer han hagut sempre. Abans del terratrèmol aquest país era un país amb moltes dificultats. El que passa és que ara se'ns ha encès la bombeta. Hi hauran més? Sí. Orfenats s'hauran destrossat? També. Però bueno, això no treu igualment que el que s'ha de fer és aquelles instal·lacions allà millorar-les i que això serveixi també perquè de cara a un futur hi hagin menys nens al carrer. Això vindrà, suposo, quan la reconstrucció... Quan la reconstrucció i quan potser les persones que han de decidir com reconstruir o construir aquell país, perquè la realitat és que Haití abans del terratrèmol ja estava molt deixat de la mà de Déu, doncs tinguin dos dits de front i les coses es plantegin amb sentit i amb una mica de sentit comú, vaja. I això de qui serà responsabilitat? De la comunitat internacional, pues, d'un govern d'allà que tampoc no està en el seu millor moment popularment? Jo crec que la responsabilitat és de tothom. Jo crec que les coses tenim l'oportunitat de començar a fer-les bé. El que passa és que jo crec que també té molt a dir el govern i el propi país. Vaja, són ells qui han de decidir també com volen les seves coses, no? Molt bé, doncs Natàlia Bautista, coordinadora de Creu Roja del Vallès Oriental, moltíssimes gràcies per haver-nos explicat tota la tasca de Creu Roja, que hem de dir doncs, que és molt important, a més pel fet que estan repartits per tot el món, sí. Creu Roja, i que per tant acaba sent un dels punts claus en una situació com la que està vivint actualment Haití. Molta feina per fer encara, sí, pel que comentàvem d'aquesta reconstrucció o aquesta construcció d'un país ben bé de zero o pitjor, perquè a vegades ja no es comença de zero, en aquest cas és treure menys runa, no? Encara sí, és més sí. feina. Doncs res, moltíssimes gràcies i bona nit, esperem que pugueu portar la tasca que també com ho heu fet fins ara. Molt bé, a vosaltres, merci.